Marina Ruiz Miró, 29 anys. Em descric com una persona que li agrada fer coses amb els seus amics, molt activa, amant de la música. M'agrada cantar, m'agrada interpretar-la, m'agrada anar a concerts, m'agrada viure-la. Soc bastant decidida. Quan una cosa m'agrada o no m'agrada, la dic. I tampoc m'agraden les injustícies, així que quan les veig normalment actuo i reacciono. Doncs, Can Folguera ha sigut el meu barri de sempre, fins que em vaig independitzar, i sempre he viscut a Can Folguera, a 5 pisos diferents, de fet, a diferents blocs d'aquí. Fins que em vaig independitzar, que llavors sí que vaig anar al centre i després a la Creueta he estat. I el recordo com un barri molt familiar i tranquil. Com eres tu de nena? Jo crec que molt activa, i alegre. Jo recordo que cada tarda estava fent alguna cosa, i si no estava fent alguna cosa m'ho inventava i ho feia, però m'agradava molt sortir al carrer, l'escola de música, l'esplai, piscina, moltes activitats. Tens germans o germanes? Sí, tinc el meu germà petit, que de mateix pare però diferent mare, que té 16 anys ara, i després tinc una germanastra d'un any més que jo. Flipo de veure el meu germà i dir com està tan gran, no ho entenc, no sé com ha passat 16 anys tan ràpid. I amb la meva germanastra molt bé també, al final vam començar a viure juntes des de molt petites, al principi no va ser fàcil, però ja fa molts anys que molt bé, per mi és una germana. I la relació amb els teus pares, com és? Bona, la veritat que amb la meva mare fa anys que no visc i amb el meu pare ja fa uns anys que em vaig independitzar també, però són persones que sempre estan allà per mi i jo per ells, o sigui que molt bé. I com vas viure la separació dels teus pares? Doncs ho recordo, va ser com natural. Jo sempre dic com que els nens ho saben abans que tu diguis, i quan va passar, doncs com va ser una separació bona, diguéssim, doncs bé, natural. Sí, és que de fet la meva mare va marxar al poble i jo l'únic que tenia clar és que em volia quedar. Llavors, en part per això em vaig quedar també amb el meu pare. I realment el meu pare molt bé, que clar, vaig passar de ser filla única a família nombrosa. I això doncs és un canvi molt gran a la meva vida. Però bueno, que m'ha fet ser com soc, o sigui que estic feliç. Ara visc a Barcelona amb la meva parella, el meu nòvio, i també ha sigut un xoc bastant gran, la veritat. Per exemple, ha sigut com un somni que jo tenia, no? Clar, al final, si vius aquí, estàs suficient a prop de Barcelona com per dir no cal que visquis a Barcelona, però estàs suficient lluny com perquè per anar a la universitat sigui una estona llarga. O sigui, jo recordo 1 hora i quart per anar, 1 hora i quart per tornar, i mira, doncs ella vivia allà i jo vaig anar amb ell. Com és la teva parella? Doncs ell és de Terrassa, realment. Però jo l'entenc, Terrassa a mi l'agrada, a mi tampoc. I llavors, des de que va començar a treballar, es va independitzar a Barcelona. I allà vaig anar amb ell i molt bé, és una persona molt divertida, m'ho passo molt bé amb ell i em cuida molt i jo intento també cuidar-lo. És una relació molt sana, jo crec. I no trobes a faltar Santa Perpètua? Sí, molt. Ah, bueno. Sí, ho trobo a faltar, sí. I sempre que estic aquí dic, ai, és que és casa meva. Estic tranquil·la, aquí estic tranquil·la. I allà, doncs, és que és la gran ciutat, no? No sé, tothom va molt accelerat, jo també. Vens, però, de tant en tant? Sí, molt, sí. Encara faig activitats al poble. I dintre dels meus amics, també. T'agradaria tornar, o tu creus que ja et quedes a Barcelona? No em quedaré per sempre. No. De fet, em vaig mudar i ho vaig passar malament i jo estic molt arrelada a Santa Perpètua. Sí, jo vull tornar. No sé si a Can Folguera, on es pugui, que està molt complicat. Els preus tant de compra com fins i tot de lloguer? Home, és que Can Folguera per mi és un barri on viu des d'una família un cinquè sense ascensor
un pis amb 2 terrasses i una piscina comunitària. Doncs Can Folguera són moltes coses. I ara mateix he vist pisos aquí que és una bogeria, o sigui, 350.000, 400.000 euros. No sé, Can Folguera és de rics ara mateix, com tot arreu. De veure que poder hi ha gent que ha de marxar perquè no podrà viure i és que fa molta pena. Perquè on vas si tu ets aquí i no pots viure aquí? Pinta fatal i no veig una solució a curta distància, o sigui que simplement em fa pena i ràbia. Què és el que més t'agrada? I jo crec que és un barri molt viu, que sempre hi ha gent al carrer, sempre hi ha gent a les terrasses, el parc està ple de gent, et sents com acompanyat sempre. Can Folguera solitari no és la definició. Crec que simplement és un reflex de la societat, que hi ha diversitat, hi ha diferents economies i això es pot veure a tot arreu, però crec que en concret a Can Folguera més. A quina escola vas anar? Al Bernat de Mogoda i a l'Estela Ibèrica. Hi ha algun moment de la teva vida que t'agradaria tornar a viure? Però jo crec que uns campaments de nena es repetiria, segur. És el que tinc més clar que es repetiria. Són uns dies en els quals com a nena et sents com molt independent i a la vegada molt acompanyada per unes persones que no són profes, no són pares, però són monitors i estàs tota l'estona passant-ho bé, la veritat, i fent coses com que et fa sentir independent i fort, no? Perquè al final estàs al mig del bosc. Jo era tan feliç anant, sí que només vaig començar anant de campaments, però aquells 10 dies jo recordo com que els nens ploraven i jo deia, però és que jo aquí estic perfecte, tot el dia jugant, menjant bé, passant-m'ho bé, amb amics. Jo era molt feliç i després vaig ser monitora i també és diferent, però igual de gratificant. Clar, vas començar a estar amb ells quan en tenien 7. I jo 18. I tu 18. I ara ells tenen 18 i jo arribo als 30. Què t'agrada fer en el temps lliure? Doncs en el poc temps lliure que ens deixen a la vida, m'agrada fer moltes coses i no m'agrada encasillar-me, com em dir, a mi m'agrada fer això, això i això, perquè durant la vida he fet moltes coses diferents. Sí que ara poder, per la vida de 30 anys, doncs anar al gimnàs és una cosa que faig sovint i fins fa poc doncs, tornar a l'escola de música, que això va ser molt guai. A l'escola de música he anat molts anys de la meva vida, des de que es podia començar a anar fins, no sé, 20 anys o així. I ara vaig estar 10 anys sense tocar instrument ni res i fa poc vaig tornar. I he descobert que em segueix encantant, o sigui que igual de feliç que abans amb això. Quin instrument toques? El violoncel. Sí, el violoncel i també m'agrada molt cantar, sempre que puc. El cor... En grups de música he cantat també. T'acabaré demanant que em cantis alguna cosa. No. Sisplau. No. T'agrada la teva vida? Sí, treballaria menys, la veritat. Suposo que això ho diu tothom, però... Bueno, no crec que ho digui tothom, però jo ho dic molt. I què faries amb aquest temps? Descansar, passejar. És com, penso, m'agradaria passejar, però és que no tinc temps, com... És trist. Però si passejo ha de ser per anar a algun lloc, no com per fer-ho perquè sí. Què has estudiat i a què et dediques? Doncs he estudiat enginyeria química, ara sóc enginyera de projectes a la indústria farmacèutica. És molt estressant, però és guai perquè quan fas una cosa i l'acabes, dius, això ho he fet jo, i és com gratificant. Però el procés és dur. Què t'agrada escoltar de música? Doncs diré la típica frase de m'agrada escoltar de tot, o sigui, des de l'Abat Guial fins a jazz, així, de tot. M'agrada molt de tota la vida escoltar grups catalans per poder anar a veure els concerts, que és una cosa que m'agrada molt. L'últim concert que has anat? Ai, on he anat? A l'Abat Guial, justament. Sí, al Palau Sant Jordi. I el proper? El proper, doncs, és a l'Ambassat, un festival que es fa a Sabadell. És un bon festival que fa anys que anem amb els amics del poble. Allà veurem molts grups, tot el cartell. Si haguessis de triar una cançó i un grup, què triaries? Doncs amb Bailando, de la Élite. És com records bons dels últims temps, com dels meus últims anys de vida.
I ara mateix estic amb això a tope. Em fa sentir també acompanyada per tota la gent que jo estimo i que també li agrada això, i no sé, amb energia també, que a vegades es necessita. Per acabar, un desig per Can Folguera, pel barri. Doncs sobretot que el posin més maco, que sembla una tonteria, però jo ara el veig molt més maco que quan era petita, la veritat. I segurament es pot fer encara més, i millor que el cuidin, perquè és el centre de Santa Perpètua. És on està la gent, on es viu al carrer, on la gent fa coses. És Can Folguera i s'ha de cuidar. Un somni per complir? Un somni per complir, poder tenir un temps de descans. És molt senzill, sembla fàcil, però tothom sabrà que fàcil no és com dir paro i parar un temps. És un somni. Desitjo que aquest somni es faci realitat Gràcies. el més aviat possible. Ha estat un plaer i gràcies per obrir-nos les portes a la teva història. A vosaltres. Gràcies.